Hola, què tal? Bona tarda, bon dia, bona nit. La feina d'aquesta setmana molt senzilla. Primer de tot heu d'anar a buscar la pàgina web de La Vanguardia i anar a buscar la hemeroteca de La Vanguardia. Tan sols és hemeroteca.lavanguardia.com. Un cop estigueu allà, a lavanguardia.com hemeroteca o hemeroteca.lavanguardia.com, heu de buscar la vostra data de naixement. Posem per cas que fos el 18 de maig del 2005. Busqueu la vostra data de naixement i us hauria d'aparèixer el diari d'aquella data. Potser trigar una miqueta, li doneu a la lupa, a buscar, i aquí directament ens porten a aquesta pàgina que diu un dia en su vida, descubra la vanguardia de cualquier día especial de su vida. Doncs aquí és on busquem la nostra data de naixement i ens surt tot el diari. Un cop aquí, què és el que hem de fer? Doncs m'interessa que busqueu sobretot l'apartat de cartes al director. Llavors hauríeu d'anar pàgina per pàgina buscant quin és l'apartat de cartes al director. Jo, que ja tinc una certa experiència, ho veig de manera senzilla perquè sé quin format tenen. Aquí recordeu els articles d'opinió, ja els havíem vist. Normalment estan darrere dels articles d'opinió, hi ha dues pàgines d'articles d'opinió i després normalment estan les de cartes al director. Ja veieu que és un format de columnes perquè hi ha moltes cartes, 1, 2, 3, 4, 5. A mi em sembla que aquesta seria la pàgina de cartes al director. L'obrim i efectivament aquí veiem, en aquest cas es diu Cartes de los lectores i està en castellà. Això és important, que estigui en castellà, perquè una de les coses que haurem de fer serà traduir les cartes al català. Llegim totes les cartes del dia del nostre naixement, d'acord? Les llegim totes. Doncs aquí comença amb una Juicio Eto'o, que era un jugador del Barça de fa uns anys, un perdó insuficient, el Barça més sincer, apertura de mezquitas, en posició de la moral, negociar con ETA. Ja veieu que són cartes que tenen temàtiques totalment diferents, humanidades útiles, la temes a Madrid i mayor para adoptar, ¿vale? Doncs, un cop llegides, hi ha una sempre que és tan gran o que ocupa més perquè és seleccionada per als propis editors del diari perquè han considerat que és més important. Bé, doncs un cop llegides aquestes cartes al director, hem de crear un document de Google, un document de Drive, fem documentos de Google i obrim, anem a documents de Google, en el nostre Drive, i creem un nou document que serà el que compartireu amb mi. Li poseu el nom que vulgueu, d'acord? Per exemple, jo li posaria Ismael Terrats, cartes al director 2. Molt bé. I aquí hem de fer diverses coses. Vale? Primer de tot hem de copiar la carta al director que ens interessi. En aquest cas, aquesta m'ha agradat molt, la de Juicio Eto'o, doncs la copio, li dono un format una mica més de carta perquè ja veieu que s'ha copiat una mica lleig, li poso el títol així, baixo això així i, si pot ser, doncs també justifico i el nom de l'autor. Ja ho sabeu que al final sempre anava el nom de l'autor i la població, doncs ho puc posar fins i tot així, que queda més maco. D'acord? Alineat a l'esquerra. Recordeu, això és justificar, això és alinear a l'esquerra. Doncs bé, un cop ho tinc aquí, així, he de fer diverses coses. Primer de tot, hauria de traduir aquesta carta. Vale? No vull que utilitzeu el traductor de Google perquè conté moltíssims errors. El que sí que podeu fer és passar-li després al corrector. Això teniu tot el dret de fer-ho, però posar-ho directament al traductor, doncs crec que no fa bones traduccions. Vale? Llavors faria judici a Eto. I em sembla indignant que Samuel Eto'o, vale? I així copiaria tota la carta. Vale? Aquesta és la primera part. Després, he de fer un resum
de 2 línies. És un resum en 2 línies. Doncs, fem el resum. Jo, si ens llegim, me parece indignante que a Samuel Eto'o se le esté machacando de la manera que se le está haciendo. ¿Por qué él, que ha tenido la decencia de pedir perdón, aparece casi como un criminal y la gente como Mendoza llamándonos polacos, Ibarra, cretinos y Roberto Carlos acusando al mismo Eto'o de ser muy catalán a modo de insulto quedan impunes? ¿Por qué a ellos no se les exige pedir disculpas? Parece mentira que todo lo que sale de nuestro país sea interpretado como un insulto gravísimo, mientras el resto de los individuos pueden dirigirse a nosotros sin el respeto sin respeto. Eto'o ha pedido disculpas, que ya es mucho más de lo que hicieron los demás y hay que aplaudirle por eso. Eso es saber rectificar i no passear la insolència i la soberbia com hacen otros. Clar, aquí ens falta el context, no sabem per què diuen això. En aquest cas a Eto'o li van tirar un plàtan a mode d'insult. I llavors aquest plàtan se'l va menjar enmig del partit. Això sembla que va indignar la gent i a sobre va haver de demanar perdó. Bé, doncs aquí el que està parlant aquesta carta és que no sap per què s'ha de demanar disculpes. Doncs escriuríem una miqueta el resum. Per exemple, jo ja ho he fet perquè no estiguem aquí molta estona. En aquesta carta l'autor exposa que el futbolista Samuel Eto'o està sent injustament criticat per la seva actuació, mentre que altres no ho són. Vale? Segona part, segon exercici. Quina és la seva temàtica? Hi havia, doncs, per exemple, política, salut, esports, comunicació, cultura. En aquest cas, la temàtica és esports. Tercer punt que hem d'aclarir. Quina és la seva intenció? Quina és la seva intenció? Quina intenció tenien els autors de les cartes? Jo ho envia a la classe virtual i també ho teniu en els vostres apunts. En resum, podien ser diverses opcions, no? Les diverses intencions. Una petició, una queixa, una denúncia, una opinió, un agraïment. En aquest cas, hauríem de pensar, no? Què és el que creiem? Si està denunciant, si està criticant, si està donant una opinió. Molt bé. I acabem 4, creiem, busca accions valoratives, negatives o positives. Les hem de treure del text, en aquest cas, no? Doncs aquí llegiríem, ja sabeu que les cartes del director tenen opinions i per això hi ha valoracions negatives o positives en forma d'expressió, doncs me parece indignante, veus? La paraula indignante ja és una expressió negativa, que se le esté machacando. Aquí ja tenim negativa, ¿vale? Què més? Doncs moltes més. Aparece com un criminal. Això és una valoració negativa. Fins i tot aquí podríem veure alguna positiva, ¿no? Eto ha pedido disculpas, que ya es mucho más de lo que hicieron los demás y hay que aplaudirle por eso, no? Doncs totes aquestes les enganxaríem a baix, no? En la nostra resposta i ja tindríem la primera feta. Això ho hem de fer amb 2 cartes i ja tindríem l'exercici fet. Jo crec que és un exercici divertit, interessant i a més us posarà una mica en context del dia en què vau néixer i veureu, doncs, notícies d'aquella època, que crec que sempre és interessant. Espero que passeu una bona setmana. Si teniu dubtes, doncs no dubteu en escriure'ns per correu i terrats@santramonnonat.org, d'acord? Vinga, adeu!